En 5 anys, Terrassa podria recuperar la producció de la vinya i fins i tot comercialitzar una varietat de vi local propi amb denominació d'origen. Aquesta és la previsió de l'Ajuntament, que ha iniciat els tràmits per treure a concurs públic una finca d'1,6 hectàrees a la zona de Mossenoms, a l'Anella Verda. Mentrestant, en resposta a la crida per recuperar la varietat de raïm al terrassenc, l'Ajuntament ha rebut diverses geolocalitzacions de l'entorn natural de varietats de vinyes, unes mostres que s'han fet analitzar per l'Institut Català de la Vinya i el Vi. Qui acabi optant a impulsar aquest projecte de recuperació de la vinya en aquesta finca municipal té l'obligació de cultivar unes varietats determinades, com si d'una denominació d'origen es tractés, i té la missió, l'obligació de trobar mostres d'aquestes varietats pràcticament desaparegudes, que malgrat que les vinyes comencen a donar els primers fruits als 3 anys, no és fins als 5 anys que es pot considerar que la planta de la vinya comença a produir amb normalitat, i per tant se'n poden extreure els primers fruits, les primeres vinificacions. A mitjans del segle XIX, quan la vinya representava el 70% de les terres de conreu a Terrassa, hi havia fins a 6 varietats de raïm. En negres es cultivava el somoll, la garnatxa i el terrassenc, i en les varietats de blancs, el picapoll, el macabeu i el trobat blanc. Les varietats del terrassenc i el trobat blanc estan pràcticament perdudes i s'han de recuperar. La finca té una capacitat per a 4.500 ceps que, amb tots els tractaments i després de 50 anys, podria tornar a donar fruits el 2026. Es tracta d'un impuls per recuperar la memòria, la història, la identitat i el patrimoni agrícola, i que la producció de la vinya i el vi esdevingui també una forma més d'activitat econòmica dins l'Anella Verda.